Avui vinc a parlar-vos de Ningú va dir que seria fàcil, d'Esther Vernon, una novel·la de 2023 que a mi m'ha enganxat. Ja veureu, la primera part és molt introductòria, però a la que vas avançant a l'obra vas trobant una sèrie d'elements que t'enganxen, que dius, ostres, vull continuar llegint. Per mi ha sigut una mica girapàgines, sobretot en aquesta segona part de l'obra. Què trobarem aquí? Doncs una vida del que jo diria de luxe i de buidor, d'aparences, a partir de tres amigues que són l'Eva, la Sara i la Lisa i els seus respectius nòvios, que veureu que també tenen molta importància. En concret hi ha algun que dona molt de joc a l'obra i que la fa ser molt més dinàmica. Aquestes tres amigues viuen una vida prou ociosa i van quedant entre elles per prendre vins, per anar a menjar a llocs així molt d'alt nivell de Barcelona. Veiem la vida business, la vida del negoci, la vida del que vull ser, no? I de què no vull baixar de ser. I en tot aquest mig de luxe trobem els drames d'elles, els seus secrets, el que no volen aparentar ser, tot el que els hi fa mal per dins i que exterioritzen o no amb les seves amigues. Crec que també aquest seria un relat d'amistat entre elles, però d'una amistat real, una amistat que no és sempre perfecta, sinó que té les seves llums i les seves foscors. Tot això en aquest context de la Barcelona de luxe, que quan passes de la meitat de la novel·la, de cop et trobes, que a mi em va semblar una cosa superboja, de cop vaig pensar, estic en una novel·la detectivesca? O sigui, hi ha un punt de detectiu que és que jo, les últimes 70 pàgines, van passar que ni me'n vaig enterar. I hi ha un final que crec que està bé, és realista, jo crec que em puc creure el que passa a la novel·la, una altra cosa serà que ho comparteixi o no. Però bé, que jo la recomano, és una obra que m'he llegit per poder-la comentar amb l'autora, que us podeu afegir encara aquest dijous 14 a les 7, només m'heu de dir i us passo l'enllaç. I a mi m'ha agradat, el recomano bastant, he passat bona estona. I vosaltres l'heu llegit? Què us ha semblat? Adeu!